Camini a cegues, que vibri, que s'adapti als ritmes i necessitats de cadascuna, que ens acompanyi i que generi des de les nostres capacitats diverses. Apostem per un feminisme que sigui un procés capaç d'alliberar-nos i de reconèixer els privilegis que avui ens permeten estar aquí. Tenim la possibilitat física de desplaçar-nos. No ens han deportat. No estem empresonades rere un diagnòstic o una sentència. Ni som cap de les assassinades per la violència masclista. No estem totes i no ens cansarem de repetir-ho. Hi falten les preses, les psiquiatritzades, les deportades, les que carreguen en totes les cures de la seva família i d'altres famílies, les que tenen un curro de misèria, les que viuen relacions de control i de violència, les que no han de tenir dret d'emigrar, les explotades, les assassinades. No estamos todas y no nos detendremos hasta que no falte ninguna. I avui, per tancar aquest mes de març de lluita feminista, ens unim especialment a les dones d'arreu del món, que individual i col·lectivament lluiten de forma valenta contra la subordinació, la discriminació i la violència contra les dones. I ho fem de la millor manera que sabem, cantant. I cantarem ben alt i ben fort contra el patriarcat, contra les agressions, contra tot tipus.